Quan accedim a un curs del projecte Poneso de Text La Galera, arribem a la pàgina d'índex, on veiem les diferents unitats didàctiques del curs i altres recursos, com els vídeos relacionats amb el projecte proposat, la guia didàctica i les seccions específiques de cada àrea. Un vídeo presenta els personatges que mantindran el fil argumental del curs i proposa el repte o projecte que es planteja fer als alumnes. El vídeo té controls de volum, visió en pantalla completa, pausa, stop i play. És l'alquimista i humanista renaixentista Theophrastus Hohenheim, més conegut com a Paracels. Un cop triem una unitat, tenim accés al vídeo que explica el projecte que es proposa fer durant el mes en què es treballarà aquella unitat. L'acompanyen unes pautes de treball i uns fitxers de suport, si és el cas, que seran útils als alumnes per desenvolupar el seu projecte. Els continguts de cada unitat s'organitzen en programes o bé en sessions de treball, segons el cas. Els esquemes ofereixen la síntesi dels continguts organitzada en blocs temàtics. Les pantalles d'informació tenen un caràcter expositiu i referencial i presenten els continguts mitjançant dos suports interrelacionats, el textual i el gràfic. La galeria ofereix una aproximació multimèdia als continguts, mitjançant fotografies, animacions, vídeos o sons. El text presenta hipervincles que enllacen amb pàgines internes o amb mèdies seleccionats d'acord amb els continguts que s'estan treballant. Es pot navegar entre les diferents pantalles o pàgines d'una sessió o programa des de la capçalera, o bé seguir l'itinerari lineal que es proposa mitjançant l'opció de passar a la pantalla següent. Cada sessió o programa té associat un paquet d'activitats relacionades amb el contingut que s'està treballant. Les activitats estan ordenades seguint un procés de treball pautat i són molt atractives tant pel contingut com pel format. Una vegada s'ha realitzat l'activitat, es podrà corregir. Se'n podrà demanar la solució i es podrà tornar a fer. Les activitats que el sistema no pot corregir es poden enviar al professor o professora perquè aquest les corregeixi. Vegem altres exemples de pàgines d'informació i algunes activitats associades. Al final de les sessions o els programes de treball, els personatges de la narració recorden als alumnes el repte o projecte que se'ls ha proposat en aquella unitat. A cada unitat s'ofereix un procediment relacionat amb els continguts que es treballen. Els procediments són activitats pautades que presenten un procés ordenat i seqüenciat de construcció, anàlisi, creació i resolució. Compta amb el suport multimèdia de fotografies, dibuixos, animacions o vídeos i amb activitats específiques. En cada unitat es proposa una bateria d'activitats de reforç que posen una atenció especial a la diversitat d'alumnes i a les necessitats de cada un per assolir els aprenentatges. Totes les unitats, a més, presenten una autoavaluació de tipus test de valoració individual dels alumnes i les alumnes.
cop realitzada aquesta autoavaluació, es podrà corregir i el sistema permetrà accedir a través de l'enunciat a les pantalles d'informació dels continguts que no s'han après correctament. Els reportatges són articles que il·lustren i enriqueixen els continguts que es treballen en les diferents unitats. Compten també amb una proposta d'activitats específiques. Els cursos del projecte Poneso compten amb un complement addicional molt valuós i complet, la Biblioteca Digital, un banc de recursos propis i exclusius. Un sistema de cerca que funciona amb la tecnologia Google permet localitzar qualsevol terme en diferents obres, a més del mateix material. Una completa enciclopèdia per a l'estudiant d'ESO, la versió en línia de l'enciclopèdia catalana i els seus diccionaris. Les eines per personalitzar els materials permeten afegir-hi notes i comentaris, importar arxius propis, imprimir documents i pantalles i marcar o subratllar textos. Un cop acabades les unitats, el treball fet durant el curs culmina en un projecte final que recull i engloba la feina dels projectes parcials d'unitat. Els protagonistes de la història narrada tanquen el curs amb un vídeo final. Bé, família, ja ha arribat l'hora d'acomiadar-se. Us agraeixo de tot cor el vostre ajut. Amb el que m'heu explicat i amb el que m'ha donat l'Eli, intentaré millorar la qualitat de vida dels meus coetanis.